Bona nit! En aquests dies especials, on els nostres millors sentiments ens uneixen, des del canal d'en Marc us volem desitjar bones festes, bon Nadal i que en el proper 2020 vegeu complertes les vostres satisfaccions i els vostres anhels. Evidentment, no volem deixar de banda a tots aquells que passeu una situació complicada, ja sigui per raons personals, socials, econòmiques o bé sigueu fans de l'Espanyol. En aquestes hores d'alegria i celebració, vull que sapigueu que el meu cor i el meu pensament estan al vostre costat i que el meu major desig és que aquestes adversitats quedin enrere aviat. Avui és 29 de desembre. És el dia internacional del meu aniversari, o cumpleaños, com diria la Rosalia. I per tant, avui faig 17 anys. Quina és la vostra por més gran? El buit? Les aranyes? La mort? Bé, diguem que us deixo 5 segons per pensar la vostra por més gran. Després us dic la meva. Què tal, companys i companyes? Quant de temps? Estic aquí per explicar-vos la meva por més grossa. I això, la meva por més grossa és el dentista, com tots sabreu. Em sembla asquerós que et toquin les dents quan les dents són teves. Que et toquen els ossos. Et toquen els ossos, tio. No, és broma. La meva por més grossa és el pas del temps. I per això aquest vídeo, perquè està penjat el dia del meu aniversari i l'aniversari és una festa del pas del temps, o sigui que celebrem que passa el temps. Vinga, que vagi passant. I doncs nada, només és aquesta introspecció i ara continuarem amb el vídeo. Doncs res, ara us deixo una narració de Marc Grau i endavant amb el vídeo. Moltes gràcies, Marc, per aquesta introducció. Doncs bé, com estava dient, la meva por més gran és el pas del temps. Però com totes les pors té un remei. A jo, personalment, em costa molt recordar, vaja, que no tinc gaire memòria. Però penso que a partir de les càmeres, els records i els sentiments venen més ràpid al cap. Per això penso que la manera més fàcil de combatre el temps és a través dels vídeos. I com es combat el temps a través dels vídeos, senyor Marc? Doncs bé, la por que genera el pas del temps és bàsicament un sentiment d'impotència de no poder parar el temps, ni controlar-lo, i menys tirar-lo enrere. Què tal, companys i companyes? Doncs suposo que haureu entès bé la idea del vídeo, la idea principal, que és aprofitar el temps mentre es pugui, perquè al final doncs, els aniversaris es van succeint, el temps es va passant i fins al punt de que jo tinc 17 anys, que imagineu-vos que jo tinc 17 anys, és moltíssim. Tot i les escenes rares dels meus vídeos suposo que s'hauran entès bé i per tant els aniversaris són per celebrar-ho i per disfrutar-ho, però també ens hem de donar compte que ens fem grans i finalment doncs, fer aquest anàlisi que el temps passi superràpid i que l'any que ve nosaltres anirem a la universitat o farem ja el cicle, si me cago en un tractor aquest. I doncs nada, espero que s'hagi entès la idea del vídeo. Si em voleu felicitar perquè avui és el meu aniversari podeu o... Bueno, què tal, companys? Només vull fer un últim apunt, és que el sol em molestava molt i he fet aquest canvi de càmera molt raro. Només vull dir-vos que el pas del temps es pot arreglar molt fàcilment fent fotos i vídeos de tot. Per això us convido a fer fotos i vídeos de tot, perquè recordareu moments que d'altra manera no recordareu i realment és molt bonic. Per això, pel meu cumpleaños, el meu consell de Nadal és que feu fotos i vídeos de tot. Bueno, de tot tampoc. Per això el meu consell de Nadal és que feu fotos de totes les coses que us agraden. O sigui, de cada moment que estigueu a gust, feu una foto perquè al cap d'uns anys ho agraireu molt. Vinga, bon Nadal, bon cap d'any i a l'anyà titular. Vinga, adeu.